Doncs un paradís. Tant quan vivia i estudiava al CIRA com quan vaig estudiar durant 7 anys a la Universitat Laboral de Xest, en règim d'internat, no? I vaig conviure doncs, amb 1.000 xavals de tota Espanya. Home, era una altra època realment on també socialment estàvem en un altre social, políticament, econòmicament, bueno, econòmicament el món quasi que s'ha enllocat, però una altra visió de les coses. Jo vull ser present jove, també pels meus fills, evidentment, que ha canviat tot, ha canviat els hàbits, les relacions, la visió de futur, sobretot. També quan un recorda la seva infantesa, normalment sol edulcorar, no? el record. Però això que diuen, si pogueres tornar, tornaries, no de cap. Bueno, jo em passava moltes hores al cinema de menut, tant a la laboral, on teníem un cineclub molt potent, com abans d'anar allà. Era un gran consumidor de cinema, llegia molt, de menudet, i sempre me va interessar molt aquest món. A la laboral vaig descobrir la possibilitat de poder escriure i dirigir curtmetratges en Super 8, i va funcionar molt bé, i d'alguna manera ahir es va encetar el que després està la meva professió. Vaig tindre 2 anys vaig agafar un camí que no em portava enlloc, que era estudiar a la Facultat d'Econòmiques. Vaig estar 2 anys estudiant allà. Em vaig adonar que no tenia res a veure amb el que realment m'interessava. I ja després vaig estudiar art dramàtic i demés. Però va ser en l'adolescència, no? Quan d'alguna manera no hi ha el fet que t'agradi una cosa, sinó el que t'ensenyen, el que et guien, no? Vaig tindre un professor, que era Adolfo Bellido, que és un amant del cinema per damunt del tot, no? I que a molts de nosaltres es va inculcar l'estima, el coneixement sobre el que es pot contar en imatges. I bueno, ja després hem desenvolupat algunes tasques en el món de l'audiovisual, altres en el món del teatre, també perquè així a València en decidir també, prens decisions que contaminen unes altres, no? En decidir-te a quedar-te a viure així, doncs no hi ha una gran indústria audiovisual, no? Hem fet coses a la televisió, però el que és cinema és molt complicat, no? Aleshores nosaltres vam encetar la nostra carrera professional en el teatre i anem simultanejant-ho sempre que podem. El curt comença a exhibir-se per festivals i després començarem a fer més, una colla de més que va venir allà. I un d'ells, en un moment determinat, van decidir enviar-lo al Festival de Cinema de Port, i la sorpresa va ser rebre el festival, que ens va animar moltíssim, no? Es va animar fins al punt que vam comprar una càmera de 16 mil·límetres, vam començar, que era el següent pas, no? I després ja venia la de 35. Vam comprar de 7 anys, vull dir, en els estalvis que tots teníem, vam empenyar d'una manera, i després allò no va acabar de quallar, o sigui, no va tenir un resultat concret. Sí, vam fer coses i tal, però ja després cadascú d'alguna manera, tot el que fèiem de manera amateur en aquell moment, ja cadascú les seues professions, els seus estudis, ja saps, es van desvincular. Però va ser un motor, no? Normalment els premis el que fan és, ajudar-te o quan ets jove, reforçar-te, no? En el teu esperit, en la teva vocació. Doncs perquè jo no era un gran consumidor d'espectacles teatrals, sí de cinema. Això ara la vaig veure als 17 anys, la vaig veure amb la meva germana, així que anava molt al teatre. I en veure allò, era un espectacle de Boi de Gom i Sisa, un espectacle musical, una comèdia màgica,
que parlava dels somnis, d'allò que està amagat en cadascú de nosaltres, del que només cadascú de nosaltres som capaços de veure, no? I vaig pensar que la gent s'ho passava també dalt de l'escenari i nosaltres ho passàvem també baix de l'escenari, que era fantàstic poder fer això, no? El teatre, potser jo tenia una idea de com que era, perquè sí que veia els dramàtics gravats a televisió, els famosos Estudio 1 d'aquella època, però després era un gran desconeixedor i va ser una obra que va ser molt reveladora en este sentit, una obra que em va esperonar a presentar-me a posteriori per estudiar interpretació, perquè clar, a mi el que m'agradava era escriure i dirigir, lo de la interpretació venia en l'últim lloc, no era el que jo volia ser, no? D'alguna manera després ho he anat compaginant, no? Apareixent en algunes obres, en algunes sèries, no en tot el que faig, i aquesta obra va ser la que ho va sentir que podia fer allò, que desitjava fer allò, que entenia. També perquè coses que fan, a vegades passa que veus dalt de l'escenari coses que tu o fas a ta casa o sents que pots fer, no? I en aquest sentit va ser com una revelació. Paradoxalment, 30 anys després, la Boi de Gom, el Bofa, la Rosa Sisquella i el Miguel encomanen remuntar esta obra a Barcelona com a gran musical i de més, hi ha hagut una experiència fantàstica, no?, en tots els sentits. En quedar-me, com us deia, a València, que portava 7 anys estudiant fora de casa, no m'havia gens ni que anar-me ni a Madrid ni a Barcelona a estudiar. En aquell moment podia estudiar ciències de la... com es deia? Ciències de la comunicació. I en quedar-me així, el que podia fer era, per poder-me dedicar a algo era estudiar en l'escola de dramàtic. Ho podia compaginar perquè jo ja escrivia de seguit. De fet, jo em vaig presentar a l'escola de dramàtic en un text meu. També perquè tens com l'atreviment, que és una de les coses que jo no és de la joventut, no? El no tindre por absolutament de res, el creure't capaç de fer qualsevol cosa. No és que no assumeixes ni un risc, és que vius així, no? Ja quan ets adult ja vas una miqueta composant. I això va ser un gran aprenentatge. Després ho vaig compaginar també fent algun curs a la Universitat de Filologia, també, però activitats complementàries, no? Però tant de bo ara pogut tindre una formació com ara es dona, per exemple, ara s'estudia direcció a l'Escola d'Art Dramàtic, es fan molts més cursos d'escriptura dramàtica, no? Es pot estudiar el CEU, no? Aquí a València, cinema, en aquella època no hi havia tantes coses com per poder fer. Jo als meus fills els dic, heu de treballar molt en el que feu, en el que desitgeu fer, en els estudis ara mateix, estan estudiant, no? És anar a tope. I després, l'atzar, la sort, farà que passin algunes coses, uns dies a favor, uns altres dies en contra, una mala pregunta, un moment de desgast, un baixó, i passen que hi ha persones que es creuen en la teva vida i jo he tingut la sort que hi ha hagut moments i persones en la meva vida importants, no? que la capgiren, tu no ho saps en aquest moment quan passa. La relació amb Ferran naix en el moment en què jo estic treballant a l'Horta Teatre, treballant amb l'Alfred Picó, que era company meu de promoció. Ens vam conèixer el dia que vam anar a fer les proves, vaig entrar en la seva companyia, vam estar treballant i en un moment determinat jo era Enric Tamarit, que era el, diguem-ho així, soci o productor dels espectacles que feia l'Horta Teatre, que era una associació cultural, ens va plantejar la possibilitat de treballar amb el Ferran. Quan te diuen això, quedes molt sorprès, no saps com encaixar-ho, perquè has llegit a Ferran
no el coneixes personalment, però clar, no és qualsevol cosa posar-te a escriure al costat de Fernando Torres. Però tu tens una trajectòria tan curta. I has de prendre una decisió, en el moment en què la prens és un abisme. I normalment, com ha passat en altres moments, et trobes amb una persona que et marca, no només professionalment, sinó també professionalment. Fernando Torres és un monstre, però no ja com a escritor, que ho és, sinó com a persona. És un germà gran, és un cosí borde, és un tio simpaticíssim, generós, molt amic dels seus amics, i nosaltres ens vam fer amics i vam fer un parell d'espectacles junts, no? I al costat d'ell doncs n'aprens no només d'escriure, sinó del teu ofici, de com enfrontar-te a ell, de com viure, no? Crec que és una persona que sap viure, que sap dominar el temps que té i que és un obsès com... Ell ho deia, s'han juntat dos que som dos obsessos del treball, no? I que vivim d'una manera molt intensa el que estem fent, no? Vius en clausura quan estàs en una obra, en una novel·la, no? Vius com allunyat del món, no vol dir que no isques de casa, sinó que vius abduït per allò que estàs contant, que es converteix en el més important. I després, una vegada et lliberes d'això, doncs t'ofereixes al món perquè has estat com en clausura, no? Bueno, va ser una sort, la veritat. Va ser una experiència molt intensa que va durar en col·laboració doncs, uns 3 anys, perquè vam fer 2 obres, però que es manté viva avui dia. Nosaltres parlem, per telèfon, ens veiem, llegim les obres, venim a veure els espectacles, vull dir que mantenim el contacte.